O jo el Capri el sentia de petit, saps? Teníem 4 o 5 o 6 discs del Capri, del Joan Capri, i els ficàvem a casa, saps? I ens agradava, carai, reíem amb el Capri. A casa tenim una mirada o un sentit de l'humor caprià, si em permets. Això és un Blippi, és un personatge de la tele, de l'internet, que de tant en tant ma filla mira, seria l'equivalent al Titó, saps? Jo sempre xalo molt més amb el Titó, però bé, de tant en tant, quan toca la tele, que està molt estipulat, saps? Doncs li fiquem. Ara sentim això perquè aviam com sona. Sí, sona de perles, aquest soroll és aquest disc. Fran Porcel i Soprano Orquesta, Los Paraguas de Cherburgo. Mira tu. Ai. Has vist com sona, no? Apropa't aquí, sembla Nous Ferrats. Que sí? Què tenen a veure les figures amb un tocadisc? Gairebé res, no? No, sí que tenen a veure, doncs. Sí. El vinil, la manera de fer, el tirar enrere, tota aquesta maquinària, la manera de ficar el disc, de l'agulla, de tot, saps? Ara he agafat la bici i m'he vingut aquí, a Mar. M'he vingut a Mar, que aquesta casa encantada sempre m'agrada fer una estona, i avui poca gent, deuen ser no, són les 3 i un quart de 4 deu ser, saps? 3:15, una cosa així. I m'he vingut aquí a estirar les cames amb la bici, saps? Fent un aranant. De vegades ja ho faig, això. Faig a distància curta, però a pinyó, saps? A tota velocitat. I mira, i t'arribes al mar, ja veus. I la reflexió d'això del tocadisc és la manera de fer, no? És el mecanisme que desencadena tota la magnitud dels PVCs i tot això que movem, saps? Totes les figures que movem quan atesorem peces així, saps? I sí, semblaria que aquesta casa abandonada, refeta d'un nou ús, és per mi un clar exemple del que és l'ús de les peces d'abans, saps? Aquesta casa abans tenia unes altres tasques, saps? Que era la de guaita, gairebé actuava com torre de guaita, saps? Aleshores, avui no. Avui hem ficat aquí una passarel·la i és per mirar el paisatge, per contemplar, no per jugar-lo, no per guaitar-lo, sinó per, igual que les figures, saps? Mira-la. Doncs així, és que fem igual. M'he apropat aquí. Mira, és que el tocadisc, l'ús que fem ara del tocadiscos, saps? Amb els vinils, que és el PVC, representa el PVC, i els nous usos de fer anar les coses, aquesta casa, que abans era Torre de Guaita i ara és el que és una passarel·la a la fama, saps? És puja a dalt, però no per la porta, per una rampa que et faré, per un col·leccionisme que et faré, que ficaré unes botigues ad hoc, que farem vintage i retro també, producció nova també, però te la vendré com vella, i això fa reflexionar, de com fem anar les coses ara. Però és menys genuïna aquesta manera? No. És de rabiosa actualitat, ho veus bé, no? Home, aquí hi ha ensenyança, Pequeños Altamontes. No tan petit aquest, és maco.
m'estic mirant una bona estona, a l'ésser aquest és fabulós, és molt maco. A mi m'encanten, saps? És que pots saltar, te'n dones compte d'això. Tu saltes, jo salto. Mira, jo abans d'ahir vam pujar al llit, ma filla i jo, vam començar a votar, que deia jo, ja veuràs... Mira, veus un altre. Aquest és molt loco, Pues jo ja t'he fet la reflexió, ara callo, acabem de sentir una mica de música i ja està. Ja tu emboliques com vulguis, saps? Vinga, adeu.